Benvinguts al nostre col·le! Passeu, passeu! Benvinguts a l'aula de BN. Així sumem, pensem críticament, raonem i experimentem! És divertit aprendre en jocs i activitats manipulatives i divertides. Enormes, tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'acaba. Ara estem en l'aula d'art. Així observem, pintem, juguem amb els colors, creem i aprenem a ubicar-se. A la nostra biblioteca, gimnàs i el pati són els millors jocs per a compartir, col·laborar, interaccionar i jugar. Una alegria de camins per fer, una alegria salvatge i ardent, una alegria que crema... En les aules d'electroescriptura i anglès llegim, escrivim, parlem i aprenem a escoltar. D'una energia, queda energia quan vaig avançant, queda energia i no cal plorar. Nostre hort, explorem, experimentem i aprenem a cuidar i a respectar la natura. Són camins de lluita i llibertat. També ens agrada reflexionar i connectar amb nosaltres mateixes. A l'aula de música ens encanta cantar, tocar i ballar. Plorar. Fins aviat!